Bé, bon dia, benvingudes i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Avui iniciem la segona sessió del cicle de reptes d'innovació que organitza l'àrea de Planificació i Anàlisi de Recursos Humans i Difusió de la Secretaria d'Administració i Funció Pública amb el suport nostre de l'escola. I bé, us he de dir que avui volia estar la secretària de Funció Pública i directora de l'escola, la Meritxell Masó, com veureu en el programa, no ha pogut ser, ha tingut una urgència de conselleria i, per tant, doncs no pot venir, però les paraules, una mica l'emmarcament que volia fer sobre el tema dels reptes i d'Innogen el farà la Dolors Llorenç, que és la cap de l'àrea de Planificació i Anàlisi de Recursos Humans i Difusió. Llarg, eh? Dolors, quan vulguis. Bé. Bon dia a tothom. Com ha dit la Sílvia, excusar a la Meritxell Masó, que no ha pogut estar avui aquí amb nosaltres. De fet, jo quasi bé m'estreno en la meva responsabilitat i, per tant, el mèrit de tot el que s'ha fet des d'Innogen i, de fet, de l'organització de la jornada no és pas meu, sinó del meu equip, que està assegut a segona fila, i al qual agraeixo la tasca que estan duent a terme, que pel que he pogut veure és molt positiva. Com ja ha dit la Sílvia, aquesta sessió forma part del cicle de sessions de reptes d'innovació que es proposa des d'Innogen amb la col·laboració de l'escola. No sé si vau assistir a la primera sessió, que va tractar del repte Fem-ho fàcil, fem-ho bé, i les dues properes tractaran sobre la personalització dels serveis Ens adaptem a tu i de la transversalitat i polivalència amb valors i talent, prestigiem el treball públic. Aquestes quatre sessions corresponen als quatre reptes que es van identificar en el cicle d'innovació impulsat per Innogen, que es van degar com a prova pilot a Girona, i aquí a la sala hi ha alguna persona que ha participat en aquesta prova pilot, que és la directora de serveis de Girona. Innogen, pels que no ho sabeu, és un grup interdepartamental i interdisciplinar de professionals de l'administració amb l'objectiu de liderar les estratègies de foment de la innovació i del funcionament de l'administració. Innogen actua en l'eix 6, innovació i talent, de la reforma de l'administració, ara endegada fa més o menys un any. El grup Innogen el que vol, el que es planteja, té com a repte permanent la recerca dels instruments que ens ajudin a millorar les actuacions dirigides als ciutadans. Però també, per què no dir-ho, el que voldria és ser una eina de motivació i formació també del personal, dels empleats públics. No es tracta tant de dir com s'ha d'innovar, sinó que entre tots puguem, en el dia a dia, millorant les nostres actuacions diàries, contribuir en aquest procés. Perquè innovar no hem d'innovar perquè sí, sinó que hem d'innovar per millorar l'atenció i els serveis que prestem als ciutadans i la pròpia dinàmica interna de la nostra administració. Tenim l'ambició de crear ecosistemes d'innovació i el que voldríem és una mica que totes les persones que formen part de la nostra administració, que estan implicats i que poden estar implicats en aquest procés de millora, es sumessin amb aquests reptes i en aquestes fites que ens afecten a tots com a organització. I el que és més important, en aquest procés de millora no hi estan cridats només els comandaments, hi estan cridant totes les persones, hi estan cridades totes les persones, tinguin el rol o el paper que sigui en l'organització, perquè entenem que tothom pot millorar des del seu lloc i contribuir. Hi ha moltíssima gent que no hauríem pensat mai que pot contribuir i té moltes idees i molt bones. Sabem que qualsevol canvi és difícil. Sabem que l'administració ha intentat moltes vegades molts projectes de canvi, plans estratègics. Som conscients de que això pot dir una altra crida que fa l'administració perquè després quedi amb no res. Nosaltres entenem que aquesta crida que fem no és una crida perquè sí, sinó perquè entenem que pot ser possible, que aquest canvi pot ser possible. És veritat que l'administració és una administració gran i complexa i que tots els canvis hi trobem dificultats i reticències. Però a mi, jo vaig assistir a un curs i em va agradar molt un exemple que posaven
Que, clar, nosaltres anem per una autopista i hi ha un embús. Si anem amb una bicicleta o una moto, evidentment podrem esquivar molt més fàcilment l'embús. Però si anem amb un camió o un autobús ens costarà molt més. Bé, doncs hem de ser conscients que l'administració és un autobús i que els canvis que vulguem implantar a l'administració sempre requeriran d'aquell plus de més per poder-los tirar endavant. Per tant, jo, tot i sent conscient d'aquesta dificultat, entenc que en aquests últims temps s'han fet molts i molts canvis en positiu. És veritat que en calen més. Per això estem tots aquí, per intentar trobar fórmules que ens permetin donar resposta a aquests nous reptes que ens trobem dia a dia en la nostra administració. I per molt bé que ho fem, el publicista l'any passat diu, encara que tinguem un producte que és molt bo, aquest producte sempre és susceptible de millorar. Perquè jo entenc que el voler millorar sempre ha de formar part de la nostra filosofia, del dia a dia. L'administració té molt de talent. A Girona s'ha fet aquesta prova pilot. Durant 18 setmanes, 212 persones han estat treballant, buscant fórmules, fent propostes de millora de diversos aspectes de l'administració. I d'aquests projectes se n'han escollit uns quants, s'han prototipat i ara, en aquesta segona fase, el que s'intentarà veure és com entre tots podem aplicar aquestes millores que surten de moltíssima gent que ha treballat amb molta il·lusió durant molt de temps per aportar el seu talent en aquesta millora de l'administració. Jo penso, ho he pensat sempre, que si tu canvies el món, les coses canvien amb tu. Si no fas res, difícilment es podrà canviar. Bé, doncs, per parlar de tots aquests canvis, avui ens acompanyen dues persones. Crec que el Carles Bosch, que és el director de Mitjans i Màrqueting Relacional de Danone, que penso que encara no ha arribat. Sí, ja ha arribat. Ja ha arribat, menys mal. Que ens parlarà de l'experiència d'una empresa que ha propiciat que un producte pràcticament medicinal en els seus orígens, com era el iogurt, venut només a farmàcies fins a meitats del segle XX, passés a ser considerat als anys 60-70 com un dels millors productes adreçats als més petits de la família. Una època incubadora de la que en podíem dir la generació iogurt. Completament a un aliment, com és el d'avui en dia, orientat a les necessitats de diferents grups de població. De l'altra banda tenim a la senyora Pilar López, directora del Centre de Normalització Lingüística l'Eura, de Santa Coloma de Gramenet, que compartirà amb nosaltres l'experiència d'una entitat del sector públic en l'intent de fer arribar un producte, en aquest cas el coneixement de la llengua catalana, als nouvinguts i d'entre aquests nouvinguts en col·lectius que són molt difícils d'arribar. Ella ens ho explicarà. Els dos, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i torno a passar, moltes gràcies a tots i torno a passar la paraula a la Sílvia. Bé, jo us explico l'estructura de la jornada d'avui. La jornada d'avui té un caràcter dinàmic i participatiu i tindrem una primera fase en què els dos ponents els hi farem una entrevista i intentarem veure els temes que ens han semblat més interessants de les seves experiències. Després, veureu que teniu a la carpeta tres targes d'un mateix color. Val? El color indica un dels sis grups en el que participareu després. Convé, a veure, els integrants que fareu als grups, millor si no us coneixeu, vull dir que si veniu persones del que us conegueu, doncs millor que us separeu. Què farem? Doncs quan s'acabin les ponències i quan l'entrevista als dos ponents i quan s'hagin fet les preguntes que vosaltres vulgueu fer, el que farem és agafar aquestes tres targes on vosaltres heu d'apuntar, anotar, aquelles idees que us va suggerint les ponències, les preguntes i les respostes de les persones que estan avui aquí, d'en Carles i de la Pilar, i veure quines d'aquestes idees podríeu aplicar a la vostra realitat. Això és el que us demanem. En cadascuna d'aquestes targes, una idea, no dos o tres, una sola, amb una lletra una mica gran perquè després les compartirem. Va? Quan s'acabi això, aquestes tres targes les agafareu i anireu cap a la sala annexa, veureu que cadascuna de les taules té un color que correspon a les targes del vostre color. Després ho tornaré a explicar.
Correspon a les targetes del vostre color. Haureu d'anar cap a aquella sala. Cap a aquella sala, a la taula d'aquell color. Us posareu en conjunt, us agrairem que no us expliqueu massa qui sou i què feu, perquè si no ens mengem el temps, i a partir d'aquí intentarem consensuar per grup un parell d'idees que després ens comunicarem entre tots. Tenim un temps molt ajustat avui, hem intentat que sigui participativa, que pugueu expressar a partir de les idees que surten el que a vosaltres us suggereix i intentar que d'aquí fem una dinàmica productiva amb uns resultats que després compartirem tots, com sempre fem al web de la jornada i també al blog de l'escola i al blog d'Innogent. Carles, Pilar, quan vulgueu. Mentrestant us explico una mica més, us amplio una mica més d'informació de la que ha donat la Dolors. En Carles Bosch va estudiar la carrera de... Sí, com vulgueu. Va estudiar la carrera d'Administració i Direcció d'Empreses i MBA a ESADE. Té altres formacions com el program in International Management de la McGill University, Montreal, o un Executive Master in Digital Business a l'Institut Superior de Desarrollo d'Internet i a Harvard. Sempre ha desenvolupat la seva carrera a l'àrea de màrqueting d'empreses punteres i actualment és el director de mitjans de Danone, com ha dit la Dolors, i és un reconegut professional al sector. És membre també del comitè executiu de l'Associació Espanyola d'Anunciants. Per què fa la Pilar és llicenciada en Geografia i Història General, és mestra de català i és màster en Gestió de l'Administració Pública. Des de setembre del 8... Va estar un temps treballant a l'empresa privada i va ser professora en l'Institut d'Ensenyaments Secundaris. A partir del 85 va començar a impartir cursos de català per adults organitzats per la Direcció General de Política Lingüística. Ara, des de setembre del 89, treballa al Consorci per la Normalització Lingüística. Primer va ser una tècnica de normalització lingüística i més tard va ser la delegada del districte del Centre Barcelona. Va ser gerent i també cap de recursos humans del Consorci de Normalització Lingüística i actualment és la directora del Centre de Santa Coloma de Gramenet. Bé, amb tots dos farem una mica d'intercanvi d'opinions sobre diferents qüestions perquè vosaltres veieu una miqueta com tenim plantejat i com han innovat al llarg del temps en les seves diferents empreses. A veure, Carles, la societat ha canviat molt en aquest temps. Com feu per adaptar-vos? Com s'adapta Danone a tots aquests canvis que s'estan succeint? Bueno, és el pan nostre cada dia ara, no? Llavors, a mi m'agrada, quan fas aquesta pregunta, pensar primer com ha canviat la societat, no? Que hi ha hagut un canvi que s'ha accelerat molt els últims 7-8 anys, no? Parlem de la crisi, i que afecta a diversos factors. No? El primer, i que afecta molt, també lligat a la presentació inicial, a nivell estructural i social. No? El país ha canviat molt els últims 30 anys, la societat ha modificat molt, i això és traslladat en que, doncs, no sé, quan penses, quan tots nosaltres érem petits, les famílies eren molt diferents a com són les famílies ara, no? Bàsicament hi havia un tipus de família amb 3 o 4 nanos. Les famílies numeroses, com jo, eren de 4 nanos, ara em sembla que són a partir de 2 o 3, no? Ja famílies numeroses. Això és un canvi radical de la societat, no? Tots estudiàvem a l'escola, la piràmide de població era una piràmide molt clàssica i ara la piràmide s'ha canviat, no? I això té impactes, òbviament, administratius, amb tot l'impacte de les pensions i de com canvia i de com adequar l'ensenyament, però també d'impacte per les empreses. No? I aquest canvi fa que hi ha múltiples famílies. No és el mateix una família monoparental que famílies sense fills o fills grans, que famílies que no estan casades als pares, famílies del mateix gènere, no? Que tenen nens adoptats, etcètera, etcètera. No? Però també hi ha hagut una crisi de valors. I crec que tots, en una major medida, ho estem experimentant. En el cas que toca més a les empreses, primer, amb la crisi econòmica hi ha hagut un factor molt important, que és tot el tema, degut a la crisi econòmica, l'impacte que té sobre el preu o la relació qualitat-preu que oferim als que oferim productes o serveis. I això és clau. Però alhora també ha fet reflexionar molt a la societat en general sobre com era la societat, o què era l'èxit als 90 i què és la satisfacció personal als 90 o als 500 anys 2000, que es parlava molt del JASP o la generació X, on la satisfacció personal estava molt lligat
com diríem, a l'èxit econòmic, i ara doncs, la població està pensant en altres tipus de factors, no? La qualitat de vida al dia a dia, tenir una feina és molt més important ara que abans, pel factor de l'atur, etcètera, etcètera, no? El futur dels nostres fills, com serà la societat, i crec que això afecta molt. I quan ho lligues a les empreses, aquesta crisi de valor fa que moltes coses que es donaven per fetes, i també podem traslladar a l'administració, doncs ara ja, com no diria com una desconfiança, però sí que s'implica la relació que tenim nosaltres no és la mateixa que fa 10 o 15 anys, no? O quan el ministre o el conseller de Sanitat deia alguna cosa, era sense certa. I ara doncs, hi ha molta més desconfiança, sobretot. Inclús es passa a les marques, no? Hi ha una qüestionament de que no tot el que facin les institucions i les marques renombrades, perquè ho diguin, és veritat, és tan important. El que dius, el que proposes, el que ofereixes i com ho ofereixes, que això lliga molt a la sostenibilitat. I si tot això ho lligues amb la revolució digital i des que tenim aquests aparells, que tothom té un a la butxaca, els smartphones famosos, això ja és una revolució completament amb la relació amb la població, amb el consumidor, no? Que diguéssim, perquè bàsicament la transparència ara és clau. No, tota la informació està a l'abast del consumidor, no? I pot traslladar moltes indústries, no? Per exemple, la indústria de Tomol explica que fins fa 10 anys, quan tu anaves a un concessionari o quan un concessionari rebia un consumidor o una persona interessada en un cotxe, sabia molt més del cotxe al venedor que no passa el client que entrava. Ara és al revés. Ara el client sap molt més possiblement de l'oferta de cotxes que hi ha que no pas el que rep, que només el client. No? Llavors, com t'adaptes? Pues al final, ara és clau tenir en mente o que el centre de veritat sigui el consumidor. No? Es parla molt o l'usuari, no? Perquè al final, si no tens una proposta adaptada a pensar molt bé amb l'usuari, amb el consumidor, això no funcionarà. I podríem dir un problema, és que després parlarem a la xerrada, però al final, d'una segmentació que feien les empreses molt basada en segments de mercat i més enfocada al producte, ara es parla molt més de necessitats de consumidor i això és un canvi. Per exemple, si ho traslladem a l'alimentació, tenint en compte que la missió de Danone és fomentar la salut a través de l'alimentació al màxim número de persones, això vol dir com entens tu com a Danone les necessitats que pot servir al consumidor. Òbviament, l'alimentació té una necessitat molt bàsica que podria ser l'alimentació bàsica. Després vindria la nutrició, pues, i després ja aquí hi ha algunes necessitats que es van desenvolupant, no? Des de la societat, perquè pues, tenim gana entre hores, quin tipus de productes pot fer Danone per cobrir aquesta necessitat. Des de la salut dels més petits, des de salut específica, i aquí surten els productes que han llançat pel colesterol, per la salut òssia, etc. Des de temes més de, una bueno, pues, de com cuidar la línia de manera saludable, no? Que aquí estan totes les marques com Vitalínia, etc. Tu, quan això ho vas desenvolupant i és part de diferents sectors, et marca clarament com t'has d'adaptar, perquè a part aquest consumidor està canviant molt. I no és com fa 15 anys, on bàsicament, o 20 anys, on hi havia un únic públic amb necessitats molt més bàsiques. No? Tot això s'ha sofisticat. I si ho deixem al vostre cas, pues, les relacions que té, en aquest cas un català, a nivell de necessitats, poden ser molt més diferents que no fa 7 anys, que és abans de la crisi. No? I això és una miqueta que et força a tenir una adaptació contínua i plantejant-te en un entorn d'incertesa, perquè el que avui funciona, millor d'aquí 2 mesos no funciona, per aquí raons, tenir en ment sempre el consumidor en contínua adaptació i aprendre dels errors, que és un factor que la nostra cultura, reconèixer els errors i reconèixer els fracassos com a eina d'aprenentatge i de com millorar, és clau, i és una mica un xoc cultural. Però bueno, aquí crec que després farem més preguntes per desenvolupar aquest tipus d'adaptació. Moltes gràcies, Carles. A veure, comentàvem amb el Carles Pilar el tema aquest del canvi de la societat en els darrers temps. Santa Coloma, jo crec que és un... Santa Coloma de Gramenet és un exemple força paradigmàtic d'aquest tema. Com ha estat aquesta evolució, tu, que l'has viscut directament? Impactant. L'evolució de Santa Coloma ha estat impactant. No sé si heu tingut oportunitat d'anar a Santa Coloma alguna vegada.
si la coneixeu de prop, vull dir, llavors, si em permeteu, si la gent que hi és aquí la coneixeu de prou, a veure si encaixa amb el que realment la visió que us donaré. Santa Coloma és molt a prop i de vegades és molt lluny, perquè de plaça Catalunya a plaça de la Vila hi ha 9 quilòmetres, de centre a centre. I les últimes dues parades de la línia vermella, transversal, són Santa Coloma. Vull dir, és molt a prop, només separa el riu. Però en realitat, moltes vegades el coneixement de la ciutat és molt tòpic, o molt, la gent no hi va, d'alguna manera. Vull dir, hi vas expressament, però no hi passa. Sí, té un coneixement molt tòpic. És una ciutat petita, té només 7 quilòmetres quadrats la seva àrea. De vegades un sol carrer te separa de Badalona o de Sant Adrià. La muntanya hi ha una mica més de Montcada, pel nord, però és un terme molt petit i molt densament poblat. Tenim 17.000, jo faré rodons els números, perquè si no, 17.000 habitants per quilòmetre quadrat, només superat per Hospitalet, que té 20.000, i per sobre de Barcelona, que té 15.000. Perquè us doneu idea de les magnituds, Sabadell en té 5.000 i escaig de densitat, i Tarragona 2.000 i escaig. Vull dir, no vull acabar en xifres, però penso que aquestes magnituds són molt claus per saber com estan les coses. I són 119.000 habitants. Sempre ha estat així? Doncs no. El 1950 érem 15.000. I això és molt important. No tothom ho sap. El 1950 hi havia 15.000 persones. I el 1960, 32.000. O sigui, en aquella dècada es va duplicar la població de Santa Coloma. És un primer impacte, diríeu. Però és que estava encara per venir, diguéssim, l'impacte de veritat. Perquè si agafem els 32.000 que vivien a Santa Coloma el 1960, el 81 eren 140.000. I la majoria havien vingut durant la dècada 60-70. Estem parlant de més de 100.000 persones amb una població de 30.000. Fa poc, salvant totes les distàncies, i em perdonareu, parlaven de 120.000 refugiats a repartir per tots els estats de la Unió Europea. Doncs van arribar més de 100.000 a Santa Coloma amb els últims anys del franquisme, sense cap servei d'acollida, sense cap escola, que fes la tasca importantíssima que està fent ara. A veure, amb unes infraestructures, doncs, ja ho coneixeu, la gent que teniu més o menys doncs, la meva edat. Aquest impacte va fer que de vegades a la ciutat arribessin 250 persones al dia. 250 persones és un nombre molt important per arribar sense que la ciutat tingués cap mecanisme d'acollida. Aquests últims temps, això és una cosa que he viscut. Vull dir, he treballat allà, però mira, per aquelles coses de la vida, vaig viure a Santa Coloma entre el 62 i el 73, per tant, el que llegeixo són els llibres d'història, són records de primera mà. Clar, amb aquest context, les dades que tenim d'evolució de la població fan que a partir del 80-90 cau. Va baixant la població, se va acostant al model demogràfic que tenim a Catalunya. No? Si teniu oportunitat de llegir obra d'Andreu Domingo del Centre d'Estudis Demogràfics, parla d'aquest demogràfic català, que és d'estancament, diguéssim. Sempre han crescut per moviments de gent que ha vingut de fora. Ell diu que si no haguessin tingut migracions, a finals dels anys 20 del segle XX serien 3 milions d'habitants. Vull dir, per aquest creixement estancat que tenia. Bé, cap als anys 90 la població va baixant. Va baixant, i cap a l'any 2000 ja teníem 115.000, 117.000 habitants amb aquest fenomen. Clar, en aquest context, les dades de coneixement de català, us podeu imaginar que les primeres que tenien del 1981, són les primeres que em puc referir, el 50% de la població, dic així en general, no entenia el català. No és que no el parlés, és que no l'entenia. Quan a Catalunya estàvem al 80%, d'alguna manera, una diferència important. Era a la cua, això l'any 81. Va haver persones des dels anys 60 que van estar fent una tasca importantíssima en aquest sentit, cursos de català per adults, en Salvador Cabrera, el mossèn d'una parròquia de Sant Miquel, va fer una feina esplèndida, va morir l'any passat. Nosaltres al Centre de l'Eure tenim un premi amb la seva memòria cada dos anys, el Centre Excursionista Puig Castellà, moltes entitats. I el Centre de Normalització Lingüística, l'Eure, Santa Coloma de Gramenet, on pertanyo, va néixer el 84 i es va entregar al Consorci per la Normalització Lingüística quan es va crear l'any 89. Santa Coloma de Gramenet va ser un ajuntament fundador del Consorci en 18 ajuntaments
més. Home, s'ha fet una tasca importantíssima, la immersió lingüística, tots els agents actius, i nosaltres, modestament, a la part que ens toca, doncs, orgullosament diem que alguna cosa hi haurem aportat a tot l'ensenyament d'adults, perquè el 2001 en tenien el català el 86% i el 2011 el 89%. Per tant, s'ha avançat. Quina altra cosa tenim molt pendent, a part dels que us diré? Que les persones que manifestes que els saben parlar l'any 2001 eren un 53% i més o menys estem amb aquestes xifres. Vull dir, el saber parlar ja és una altra cosa. El grau de comprensió ha pujat moltíssim. Llavors, jo no em referiré tant a l'època dels anys 90 que teníem principalment públic no catalanoparlant i catalanoparlant, perquè ens situarem més als últims anys, només dir-vos que evidentment ens trobàvem una realitat bastant més simple, molt aclaparadora per la quantitat, però més simple a l'hora de tractar, evidentment. Vull dir, el xoc cultural va ser molt important, des de tots els punts de vista. Però per nosaltres, a l'hora de definir els públics, teníem els catalanoparlants que no havien anat a l'escola i que, per tant, vull dir, volien aprendre català, i els no catalanoparlants, persones no vingudes, en diferències culturals, però amb uns referents més o menys comuns que moltes vegades no feien necessari ni un tractament multilingüe de la informació que nosaltres estàvem donant. Llavors, què va passar el 2001? Els nouvinguts. A partir del 2001, el 2001 teníem 3.000 persones estrangeres a Santa Coloma. Ara en tenim 27.900. Ha anat augmentant el nombre de persones estrangeres i ha anat disminuint els altres. Quina és la bona notícia? La manca de notícies. És el millor indicador que tenim. El no conflicte. Si no hi ha notícies, són bones notícies. I si no hi ha notícies és perquè s'ha treballat des de molts àmbits i moltíssim. El grup majoritari són els xinesos. Per això més endavant m'agradaria referir-me concretament a aquest grup. Gràcies, Pilar. Carles, abans tu deies, i jo crec que tota empresa té com a centre el consumidor. Sí. El consumidor, com hem vist, canviava. Com us adapteu? Com feu per arribar amb ells? Com us comuniqueu amb ells? Bueno, quan tothom pensa en la gent de màrqueting, no? Pensem que només fem anuncis, no? I nosaltres ens agrada dir que al final som el departament encarregat de proposar ofertes de valor al consumidor. Quan ho fem a la part de comunicació, òbviament tu has de comunicar a la teva audiència o al teu consumidor que tens aquestes ofertes de valor per ells, no? I crec que hi ha una sèrie de conceptes que han sorgit els últims anys que ens han ajudat molt a entendre com des de l'organització podem connectar amb els consumidors, no? El primer és que no tot és publicitat, no? Es comença a parlar cada vegada més i això ha portat molt al digital. Primer, els mitjans propis que té cada companyia, no? De fet, que a vegades els catàlegs de la Generalitat o la seva Generalitat són un mitjà propi de Generalitat. Un reponedor de Danone al supermercat és una persona que pot comunicar i pot fer una comunicació molt propera que no només la publicitat en si. Això és el que anomenen els mitjans propis i cada vegada més les empreses estem desenvolupant més. Òbviament, això el digital ho permet molt millor, perquè una pàgina web és el mitjà propi per excel·lència, no? I es dona la circumstància que nosaltres, per exemple, en les diferents webs de Danone cada mes rebem de l'estat espanyol més d'un milió i mig de persones es comuniquen amb Danone a través de les diferents webs, no? I en consulta de tot tipus, no només amb els nostres productes, sinó sóc una mare, tinc un nen de 8 mesos, quan li puc començar a donar menjar sòlid, no? I això és una consulta bastant habitual. O el call center de Danone cada any rep més de 60.000 trucades sobre, no només sobre productes de Danone, sinó sobre coses lligades a la nostra missió, sobre alimentació. O des de que fa 2 anys vam introduir uns chats online per poder comunicar directament, rebem més de 12.000 converses online amb els consumidors. No? Són els mitjans propis, que és molt important i crec que quan tens personal a cara al públic és clau. Després hi ha els mitjans publicitaris, que això no és tan nou. No? Els mitjans publicitaris, doncs, la publicitat, que té moltes avantatges, però també té molts inconvenients, no? Sobretot perquè, vulguis o no té la mateixa credibilitat que un mitjà propi o que algú parli de tu, que són els mitjans guanyats. I aquí
en concret, segons en quins públics, com el públic jove, tot el tema de les redes socials, Facebook, Twitter, etc., és molt important. I, per exemple, aquí hi ha un exemple per mi, un cas d'èxit a nivell mundial, que és el cas de la policia espanyola, la Policia Nacional, com té a Twitter més de 2 milions de seguidors, molts joves, un públic que possiblement era el més llunyà per la policia, i com han sabut, amb un to molt proper, comunicar més. Això és un exercici de conèixer molt bé el teu usuari i molt bé la teva organització per poder obrir-la a la teva audiència. Després, un altre concepte que estem incorporant molt són els moments of truth o moments de la veritat, no? Que dividim en tres. Es parla del zero, primer i segon. El moment de la veritat és abans que el consumidor o la possible audiència tingui contacte amb tu, que és com arribes a explicar a la possible audiència que doncs, tens un nou producte o que el Vitalínia és bo per mantenir la línia, etc, etc. I un clau és el primer moment de la veritat, és quan la gent entra en contacte amb tu, en el nostre cas, o quan arriba a decidir comprar el producte o a informar-se, el primer contacte, no? És dir, ostres, doncs, compro el producte, i això en el nostre cas està molt lligat a l'estratègia de distribució, doncs com estem al supermercat, etcètera, doncs si ho traslladeu a les vostres funcions i responsabilitats, és la primera vegada que entro en un contacte o que truco un telèfon del Servei d'Atenció al Consumidor de Danone o m'informo en el centre de comunicació lingüística, és clau, perquè és la de veritat, és el moment de la veritat, perquè és on l'audiència consumidora entendrà si estàs preparat per ell. I després bé, el segon moment de la veritat és quan fan un cop han decidit comprar el producte o apuntar-se a un servei, com és el servei en si. No? I aquí sempre hi ha comunicacions. Tot això és complicat perquè, clar, com hem dit abans, hi ha molts diferents tipus de públics. No és el mateix comunicar a gent gran, a persones majors, a jubilats, que a millor no són tan digitals, com a la gent jove, que molts dels mitjans publicitaris tradicionals pues no els fan servir. O sigui, per exemple, la gent jove no llegeix el diari, li costa molt més llegir. Ara, tot el que sigui digital, amb aparatius d'aquestes, els encanta. Tampoc estan ficats molt a la televisió. Llavors, això és un tema que implica canviar molt la manera de connectar amb els consumidors. Dit tot això, quan ho aterrem, hem de dir, doncs, tornem a la mateixa. Hem de conèixer molt bé la teva organització, el teu producte, la teva posició de valor, que pots oferir, i el consumidor, en el nostre cas, o l'audiència que vols servir, per veure com ell se relaciona, des d'entendre el to que li connecta, fins a el que li interessa i els mitjans de comunicació que fa servir. En aquest cas, el digital és una completa revolució perquè incorpora un altre factor, que en digital és un diàleg. No? Tu abans fiques un espot de televisió, m'agrada o no m'agrada, però no saps. Ara, en la teva pàgina web o en el teu Facebook, pot haver un consumidor dient-te pues no m'agrada aquest producte, o no ho esteu fent bé aquí i allà. I tu has d'estar preparat per contestar. I que el reste de l'audiència que estigui connectada ho sàpiga. Però si ho fas bé i ho fas naturalment, en proximitat, és un valor afegit. I l'èxit, en aquest cas, seria que una persona que comença amb una queixa acabi dient, doncs, entén les teves explicacions o la solucionar-ho i tornar-ho en una recomanació. Però com a companyia o organització s'està disposat a que la gent et critiqui i es faci públic. Perquè això és un diàleg, de veritat. No, un diàleg no vol dir que només parlo jo i dic el mateix a tothom. No, els altres poden parlar amb tu, et poden criticar, et poden suggerir com respons i com transacció. I això és una disciplina relativament nova que les companyies no teníem tan integrades. Molt bé. Jo crec que van sortint idees interessants. Eh? Conèixer molt bé qui és el client o el consumidor, l'usuari, proximitat, llenguatge planer, crec que surten coses molt, molt interessants. Pilar, tu parlaves abans d'una ciutat amb al·luvions i onades d'immigrants de diferents nacionalitats, primer espanyols, després han vingut molts. Com estem ara? I com us adreceu i com arribeu a un públic tan divers, amb tants idiomes i tantes cultures diferents? Molt bé. Jo, pensant en el que deies tu ara, fa un moment que deies no tots són anuncis, realment per nosaltres això és clau, no? Perquè és una de les coses que, a veure, té un pes relatiu a moltes de la difusió que nosaltres podem tenir. És molt important, però té un pes relatiu. Realment nosaltres, com us he dit abans, des que ha arribat tota la població nouvinguda, molt més diversa, vull dir, la quantitat, jo no he comptat, ho volia fer abans de venir, eh? Quantes nacionalitats en aquests moments tenim no ha estat possible, però realment l'arribada de la nova immigració d'aquests 27.000 persones que tenim ara ha estat molt important. Us he dit que el col·lectiu majoritari és el xinès,
El 20% dels estrangers que viuen a Santa Coloma són xinesos, després marroquins, equatorians, pakistanesos i una cosa singular és que em sembla que està al voltant del 20% dels bengalís, de la gent de Bangladesh que viu a Catalunya, ho fa a Santa Coloma. És una dada també significativa pel bloc que venen, per tot el conjunt de població. El que és cert és que del 2001 al 2008 ens van augmentar un 50% els inscrits als cursos de català. Vull dir, molta gent venia, vull dir, nosaltres evidentment vam començar a adaptar oferta, horaris, material, qüestions organitzatives, com heu fet tots, vaja, tampoc és que sigui una novetat en aquest sentit, pensant sobretot en aquest moment en una qüestió de llengua. Anem a traduir, no? Anem a fer doncs, materials multilingües. Aquesta qüestió dels materials multilingües, seguint fins i tot estratègies semblants a les que havien utilitzat fins a aquells moments, ens va funcionar. Ara jo no em referiré amb el que vam fer aquells anys, sinó més recentment. Però ens va funcionar. I realment ens van augmentar moltíssim els cursos de català. Clar, fixeu-vos que en una aula amb 25 persones pots tenir 20 nacionalitats diferents, llengües diferents, referents culturals diferents i una cosa molt important amb els cursos d'adult, nivells d'instrucció molt diferents. I això sí que és molt determinant en molts casos. Què va passar? Que realment aquest tema de la traducció va fer arribar a molts col·lectius, però va haver un col·lectiu que en plena pujada d'inscrits era anecdòtica la seva presència, que era els dels xinesos. A veure, no ens faltaven usuaris, no era un problema de que, ostres, necessitem usuaris, vinga, no, el teníem tot ple, no hauríem d'haver fet res per tenir plens els cursos, però era un públic A per nosaltres, per objectius, per agenda política, és un públic de nivell A, i no el teníem de cap de les maneres. Amb la qual cosa, el 2006 vam pensar que, evidentment, ho havien de fer d'alguna manera. Sempre nosaltres, per vendre, entre cometes, el nostre producte, diem que saber una llengua és obrir una finestra a entendre el món. No? Però no ens adonem moltes vegades que nosaltres tendim a veure el món com som nosaltres. I això és una cosa sobre què cal reflexionar i no com realment és. No? I amb el tema de la comunitat xinesa, això ha estat capdalt. Cada pas que donem, com deies tu, amb el coneixement realment de com són les persones i ens allunyem de tòpics i de prejudicis, és un pas que donem endavant per assolir els nostres objectius. És així. Llavors, aquestes etiquetes et paralitzen. Vull dir, jo, potser són veritat o no els tòpics, però dir-lo o instal·lar-los allà no ens aporta cap tipus d'avantatge, no ens facilita en absolut res. I no parlo de no racisme, paternalisme, bonisme, no parlo d'això, és una qüestió pragmàtica. Si els volem tenir, si volem arribar a aquest públic, el que hem de fer és saber quines són les coses que els poden motivar, quines són les necessitats i tractar-lo. De vegades demanem coses que nosaltres no seríem capaços de fer. Vull dir, jo com a mínim quan vaig anar a Xina pensava, si jo em quedo aquí sola en segons quins llocs i em demanen moltes coses, no sé què faria, potser em posaria a plorar el primer dia i després començaria a actuar. Llavors, el 2006 vam engegar un pla de dinamització lingüística per a la comunitat xinesa. I en aquest pla un factor clau va ser poder comptar amb una persona que parlava xinès, però no que parlés per traduir el material, això ja ho havíem fet, no? Sinó que tenia un coneixement de la societat i de la cultura xinesa. Normalment és comú que persones que tenen un bon nivell de xinès hagin viscut a Xina, vull dir, és normal, perquè això, i que es pogués dirigir i parlar a nivell de carrer, a tu, amb les persones que normalment viuen totes al fondo, al barri del fondo. Al barri del fondo la immigració és el 43%. I la majoria de persones xineses viuen allà. Aquesta persona es va dedicar a visitar comerços, establiment, gestories, donar-se a conèixer, presentar-se. I teníem un telèfon no un, el que tenim ara, un telèfon de respondre trucades i SMS, i en aquest telèfon ateníem en xinès. Això va suposar un 30% d'augment a les inscripcions de les persones xineses als nostres cursos en aquell primer moment. Va ser important. En l'arribada de les noves tecnologies i les xarxes, com tu dius, és molt important. I seria molt important si ells utilitzessin el Facebook i el Twitter, cosa que normalment, pel que tenim vist, no fan. Amb la qual cosa, nosaltres, evidentment, hem passat del telèfon d'atenció telefònica a tenir un smartphone i
a tenir perfils dintre de les xarxes socials que utilitzen normalment. Les xarxes socials, bueno, tenim un perfil obert a WeChat i un altre a Weibo, que són els que utilitzen, pel que nosaltres hem detectat, de manera general. WeChat és un servei de missatgeria creat el 2011. És un WhatsApp, però no sé si el coneixeu algú, però amb moltes més prestacions. Està com entre mig camí, entre, té algunes coses de Facebook, pots fer algun perfil. Entra molt amb la línia del boca a orella. WeChat. WeChat. Després, en tot cas, com farem grups, us ho passaré. Llavors, aquest és un sistema que utilitza normalment. Ja et dic, com un WhatsApp, però que pots penjar coses de, bueno, fotos, vídeos, anuncis, el que siguis. I el Weibo, per exemple, té 350 milions d'usuaris xinesos. És un Twitter que no és ben bé un Twitter. Clar, l'adaptació ha anat per aquí. D'acord, però per aquí. Televisió, no tenim a Santa Coloma local, però és també mirar la televisió xinesa. Sí, sí. No, continuaré perquè no voldria ara trepitjar. No trepitges. Encara et queden 2 minuts, si vols. Val. I ens expliquem una miqueta més sí. El tema. Doncs mira, és que pensava que m'havia passat perquè m'emociono. Però, però, a veure, moltes vegades, una altra cosa que vam fer en aquell moment, a part de l'adaptació de materials, és fer uns cursos inicials que eren previs als cursos inicials que nosaltres fèiem. Nosaltres normalment no tenim problema per barrejar ni ho fem per nacionalitats, per nivell de llengua, de totes les nacions. En el cas dels xinesos, per l'allunyament idiomàtic, vull dir, per totes les característiques i per aquest sector, van fer uns cursos previs, inicials, també de 45 hores. I després, en aquell moment ho sabíem, no? Però després llegint coses, per exemple, el Said Kadawi, que és un psicòleg que viu aquí a Catalunya i que està molt especialitzat en tema d'immigració, sempre diu que si fem un curs de 2 mesos de llengua, el que fem és un curs d'acostament afectiu. Vull dir, acostament afectiu de la persona immigrada, perquè els temps psíquics són lents. Llavors tu, aquests 2 mesos, més que ensenyar llengua, el que fas és un acostament afectiu, perquè puguis després fer llengua. És una de les altres adaptacions que vam fer, diferents dels altres col·lectius. Molt bé, Pilar. Carles, canviem una mica de client. Ara parlem una mica del client intern, que és bàsicament el client que molts tenim en aquesta sala. Com arribeu a tot el personal en una empresa tan gran? Això ha de ser complicat. Sí, sobretot el repte no és tan arribar com que la gent respongui i es senti implicada, no? I aquí ho lligues també una miqueta amb, sobretot, la gent més jove té una relació expectatives amb la feina molt diferent a la que teníem nosaltres quan vam començar a treballar. No? Des del tema de no he d'estar tota la vida treballant en la mateixa companyia, fins valoren molt més aspectes de compatibilització personal, laboral o beneficis no tan lligats a la retribució clàssica, horari, salari, vacances, no? Hi ha un tipus de coses de flexibilitat. No? Però per mi el gran tema és que estem fent a Danone i crec que ha sigut molt valent, entre la direcció, és, a part de tenir un departament de comunicació interna que facin els seus boletins, etc., és buscar aquest canal de comunicació i el diàleg, no? Per exemple. Un cop al mes, el comitè de direcció de la companyia, normalment el director general, per exemple, ja és el director general i el director de recursos humans, fa unes comunicacions obertes a tots els empleats de la companyia on s'expliquen els diferents projectes en vigor. I primer es comença com va Danone contra el pressupost d'aquest any. I un factor molt important per Danone és la seguretat laboral, i es comença, totes les comunicacions internes, per exemple, comencen dient quantes baixes han hagut per accidents laborals. I tenim la gran sort de que no tenim baixes. I de fet, ahir mateix, una anècdota, el director general Jerome Bosch va felicitar la fàbrica de sales que tenim a Astúries perquè feia 6 anys que no hi havia cap baixa per accident laboral. I es comenta, i totes les comunicacions internes comencen amb això, perquè és un objectiu que volem que arribi a tots els empleats. I això es fa 2 sessions a les oficines centrals, perquè es connecten via teleconferència, videoconferència, en totes les fàbriques,
y a todos los empleados que obviamente no tenían oficinas centrales. Y después se acaba penjant. Y pues, un mes es el director general y el director comercial, un otro mes es el director de logística amb el director de marketing, y es va explicando, explicas. Es una estructura común y es va explicar las noticias. Y eso ha sido muy bien valorado por muchos empleados, porque el gran riesgo que a vegades tens com a, en las nuestras funciones es que piensas que cuando tú tienes acceso a una información y sabes que está pasando, toda la compañía tiene acceso a esa información. No? Cuando estamos hablando de estructuras donde nosotros tenemos no tantos empleados como la administración pública, pero a toda España tenemos 1.500 empleados, podríamos decir, pues claro, no es lo mateix los que estem als serveis centrals que pas al delegat de Danone a Galicia, per dir algo, no? O al responsable de torn de la fàbrica de Aldaya, a València, o de París al Vallès, llavors, aquí a prop de casa. Llavors, això ha sigut molt important, ha sigut molt ben acollit, perquè a part es parla de coses que normalment la gent no tenia accés i normalment les companyies no estaven molt obertes, i moltes companyies no estaven molt obertes a compartir si es tenen bé, estan bé contra el pressupost o no. I sobretot no amagar segons quines decisions. Con totes les companyies hem hagut, depèn de l'època que sí, s'ha hagut d'ajustar i prendre decisions i pues, no sé, des de tancament de línies de producció o tancament de fàbriques, pues, aquestes s'han pres la decisió valenta i, per exemple, en una, el director general va anar a la fàbrica, va comunicar a tota la companyia i als afectats in situ. I això crec que és una valentia per part de la direcció. A part, es fomenta molt que hi hagi aquest diàleg i aquestes preguntes i qualsevol pot preguntar a qualsevol punt el director general. Per la nostra cultura costa molt i ahir feien broma que hòstia, pel matí han preguntat, per la tarda no pregunteu. I llavors s'ha obert una bústia anònima perquè els empleats puguin enviar preguntes que estarien en aquestes seccions mensuals. A part d'això, fem un pla de comunicació amb la mateixa exigència professional que els que fem externs. És a dir, per exemple, aquest any doncs, intentem fer una miqueta de com deies, marketing o publicitat, perquè arribar amb 4 o 5 eslògans que tothom de la companyia conegui. Ara, doncs, no sé, aquest any estem parlant del One Danone, que tothom, la companyia, sobretot les diferents divisions del grup Danone, divisió làctiques, divisió d'aigües minerals, molta gent no sap, per exemple, que Fontvella i Lanjarón també són de Danone, o doncs, col·laborem més entre nosaltres, llavors, com s'estan articulant els diferents. I llavors, per exemple, tornem a l'exemple abans. En la comunicació mensual es fa un estatus i es parla com està aquest treballant aquests projectes transversals. S'aterra i s'arriba a ficar amb visuals per tota la companyia dels grans aspectes. Després, això s'acaba baixant per departament i per equip de treball. És a dir, quan definim un altre projecte, que aquest és molt maco per nosaltres, hem identificat que una manera de retenir el talent i de que la productivitat augmenti és que l'empleat estigui a gust de la manera que tingui de treballar. I hem parlat d'un projecte que diem Energize. Per exemple, estem començant a introduir el teletreball. No? El teletreball té moltes implicacions, tant pels empleats com pels superiors, perquè tots estan acostumats que una persona estigui teletreballant no vol dir que no hi sigui, vol dir que està treballant des de casa seva. I això com s'articula? Llavors, dintre aquest Energize, què vol dir? Ostres, com revisar ineficiència, revisar foros ineficients, ser més productius, més flexibilitat a l'hora d'entrada i sortida, però és el mateix un empleat que tingui, un col·laborador que tingui nens en etapa escolar com que no tingui, per exemple. No? El tema d'introducció de jornades intensives, etcètera, etcètera. Pues això ho acabes aterrant per departament, per grup de treball i després amb objectius, tant dels projectes que portes a l'escut, dir quins projectes fas tu com a empleat d'Anone en línia aquestes grans projectes transversals i es comparteixen cap avall i cap a dalt. I anava a lligar això dels projectes individuals al sentit de que quan aterres en objectius individuals pots passar de la cultura de la queixa a la cultura de la contribució. No? Perquè és molt fàcil queixar-te. Ostres, és que aquest fòrum o aquesta reunió no serveix per res. Bueno, llavors, ser oberts i dir què faríeu vosaltres? I si l'empleat proposa una cosa interessant, s'implementa i es comparteix amb tota l'empresa. I això dona resultats molt interessants i pots arribar. Ara, tenim només a Espanya 3 o 4 persones dedicades només a comunicació interna per portar a terme aquests projectes i intentar que tots els empleats, a la mesura possible, vagin alineats amb els objectius que tenim durant aquest any, objectius i projectes. Mm-hmm. Pilar, parlàvem de la quantitat de diferents públics que teniu.
com aconseguiu arribar a tota aquesta gent? O sigui, quina és la vostra estratègia de comunicació amb aquesta gent? Hem parlat de webs, hem parlat de publicitat, hem parlat de moltes coses. La vostra? Doncs, bàsicament, es basa en la resistència del corredor de fons, per dir d'alguna manera, no? Penso que això és definitiu, i la constant adaptabilitat. Vull dir, allò que comentaves tu, que el que serveix ara, d'aquí dos mesos, probablement no et servirà, això ens ha passat d'una manera regular durant aquests anys. Vull dir, no pots fer una planificació tancada en aquest sentit perquè et pots trobar doncs, amb moltes coses. Clar, nosaltres aquesta adaptació i el de no desanimar-se, que és l'ABC d'un comercial, perquè qualsevol t'ho diu, no? El primer que diuen en qualsevol curset de màrqueting. A veure, nosaltres tenim un producte molt bo. Com a mínim nosaltres hi creiem. La gent que treballem són militants del tema, si em permeteu, no? Però tenim sempre el pessimisme de que no tindrem èxit. També tenim les dues coses, no? Realment tenim els nostres usuaris molt localitzats, clar. Tenim el col·lectiu, el xinès. M'estic referint ara al xinès per acotar una mica, perquè si no ens perdríem amb el temps. Tenim una adaptació horària, en fet, total. Fem cursos des de les 9 del matí fins a quarts de 10 del vespre. Fem horaris cursos d'un mes, de dos mesos, de tres mesos, intensiu a l'estiu, no tanquem mai, fem matrícula contínua, contínuament comencen cursos, tot el que vulgueu. Tenim uns preus competitius, clar, clar que són preus, uns són absolutament gratuïts i els altres tenen matrícules subvencionades al 90% fins als últims cursos que ja tenen més disminuïda aquesta reducció. Llavors, quin problema tenim? La tàctica de dirigir-nos a les persones. Quina és la tàctica? A veure, jo crec que això és els nous usuaris per l'administració, si tu dius, nous usuaris d'administració, no? Estem molt acostumats a regular l'accés. Nous usuaris, requisits, terminis, de tal dia, vull dir, nous usuaris per nosaltres és com accedeixen i en quines condicions per garantir la igualtat, l'accessibilitat, tot el que tu vulguis. I dintre del sector cultural, per dir de manera àmplia, públic i privat, és on resideix molt els nous usuaris. Vull dir, des dels museus, els teatres, el Teatre del Liceu també, no només el públic i privat. Trobar els nous usuaris, aquests usuaris que hauries de trobar i que no s'acosten. En aquest cas, com us deia abans, el col·lectiu de persones xineses. I aquí és on ve el tema que tu deies, conèixer-los. Conèixer-los. El caràcter xinès, hi ha algú que sàpiga xinès? Més que res per no ficar la pota si ho dic malament. A veure, el caràcter per escriure intel·ligent en xinès, que és com Zong Ming, dic fatal, però més o menys és això, està fet d'un conjunt de caràcters que un és el símbol de l'orella, d'escoltar. L'altre és de la boca, parlar, comunicar. I l'altre és del cor i del cap, d'aprendre i interioritzar. Això és el símbol d'intel·ligent. I s'acompanya normalment d'un que vol dir brillant, que és la lluna i el sol. Doncs, si hem de conèixer el nostre públic, jo crec que, des del punt de vista cultural, com escriuen la paraula intel·ligent, ja ens comença a donar una sèrie de pistes per saber què hem de fer amb ells. Llavors, quina és l'estratègia que tenim? Després de parlar amb les persones que coneixen la societat xinesa, doncs si heu fet els cursos i tothom ho sap, a l'elevator pitch de dos minuts digues el teu producte, ja ens podem oblidar. Això no serveix per res, en el nostre cas. A les persones xineses, quan la nostra tècnica va visitar els comerços, els establiments, que són els que actuen moltes vegades, vull dir, no són associacions les que anem a visitar, anem a visitar el teixit comercial d'establiments del barri, moltes vegades el tema es basa en qui ets tu, d'on vens, què busques, què vols de mi, com puc establir una relació de confiança. Si després de parlar tinc confiança, potser faré cas del que dius. Vull dir, ho estic simplificant i esquematitzant molt, però primer és donar-te a conèixer. Donar-te a conèixer. Després el boca a boca actua bastant, però donar-se a conèixer, que coneguin la persona que està al front d'aquell projecte. Conèixer-la. Aquesta persona ha de saber quan ha d'introduir el missatge de l'oferta de serveis, que ha de ser molt simple. Hem detectat que un excés d'informació de tot el que nosaltres podem aportar
que és el que tu vols. Mira, què puc fer? Patapam, tot. Provoca una desconfiança enorme. Uf, quantes coses. Què hi haurà darrere? No? Perquè hi ha gent que l'han estafat també i que l'han enganyat en moltes de les coses. Llavors, un missatge simple, una informació que ja donaràs, no cal abocar-lo tot allà, sinó establir aquest tema de confiança, això és molt important, per fer una tècnica més aviat doncs, de venda consultiva. És allò que deies, quines necessitats té aquella persona i què és el que li interessa abans d'abocar tota la meva oferta? Escoltar. I saber introduir quin és el teu producte. Clar, això diràs, home, això és molt micro, no podem fer-lo d'una manera al pic a la porta, però és que a nosaltres, en el context de Santa Coloma, al Fondo i a la comunitat xinesa, que moltes vegades les relacions que té, tant comercials com això, són d'establiment de lligams personals, és bàsica, és important. Això ens ha fet mantenir la qüestió dels cursos, ara fem uns 5 cursos l'any, està bé, vull dir, la comunitat xinesa, jo crec que si faig números podríem haver arribat, no són xifres espectaculars, no penseu, són xifres que poden arribar doncs, a un 15%, suposo, en aquests moments, d'inversió de la població adulta xinesa que pot haver passat pels cursos, no crec que estigui malament. Quin és el tema? Que són públic A, com us deia, per nosaltres. No? És un públic objectivament clau per nosaltres. Però l'esforç per arribar a aquest públic és molt alt, això és cert. Has d'abocar una sèrie de coses que no pots abocar-la amb tota la resta de col·lectius que saps que posant el cartell... No tenim televisió a Santa Coloma i no tenim ràdio. Fem anuncis al full d'informe de l'Ajuntament, que és el que arriba a tothom. Això sí que ho podem fer. I després ens ajuda molt, evidentment, tots els anuncis que es fan institucionals per la majoria de la població que veu la televisió, les televisions d'aquí. Però per les persones que viuen allà en el Fondo i de la comunitat xinesa, és bàsic establir dintre dels seus canals interns de comunicació el coneixement personal, que després dona opció a anunciar les coses doncs, amb el WeChat, amb el Weibo o amb el que vulgueu. Això és una mica el tema. Per tant, la nostra es basa en el coneixement i no vol dir que serveixi per demà el que estem fent avui. Hem fet moltes coses diverses amb els xinesos, seria llarg d'explicar. Estaré l'orella parada i anar canviant la tàctica cada vegada que tens l'oportunitat mínima d'entrar. L'oportunitat mínima. Vosaltres sí que feu gestió del canvi continu. Sí. Carles, sí. Ens interessa especialment que ens diguis com contribueix la línia de comandament a que tothom se senti implicat i compromès amb l'empresa. Això nosaltres aquí hi ha uns quants comandaments, penso que és una feina que cal pensar. Bueno, això hi ha una sèrie de factors bastant importants per, o com estem fent a Danone, per fomentar el màxim de compromís amb tots els empleats. A part del que he comentat abans sobre la comunicació interna, hi ha una sèrie de factors que m'he trobat. Un, hem definit des de dalt o des de la companyia s'ha definit molt clarament com volem que siguin els empleats o quins valors tinguin els empleats de Danone. I hem fet amb un acrònim, sempre intentem trobar marques. No? Llavors tenim l'acrònim CODE, com còdic, que marca clarament com volem que siguin els empleats. Llavors, i això es fan diferents formacions i diferents tallers amb tots els empleats i tots els empleats han de passar per aquest tipus de formacions. El CODE vol dir volem gent que sigui compromesa, que ve la C, i què vol dir ser compromès? Compromès vol dir no treballar moltes hores, sinó aportar solucions per millorar la situació de la companyia. I explicar molt clarament, i això t'implica que treballar moltes hores no és solució ni del que volem, sinó volem gent comprometida amb la visió, gent oberta. I això també s'aplica amb la manera de fer. La D, la paraula que trobava millor en anglès, era doer, gent que faci coses. O sigui, més en una empresa privada has de produir i tirar endavant. I després, gent empower, que vol dir emprenedora, però en el sentit de que faci equips oberts. Tot això ho lliguem a una sèrie d'enquestes que es fan des de a nivell mundial, a nivell país i per equip, de satisfacció del personal. Enquestes com podríem, doncs fem enquestes també i investiguem molt el consumidor, doncs també hem d'investigar molt i conèixer molt les valoracions que tenen els empleats de manera el més profunda possible. Llavors, és una enquesta que, bueno, que contesten més del 95% dels empleats de Danone sobre satisfacció personal
del personal dentro de la empresa, no només desde temas de si coneixen la visión de la empresa o no, si confían en la estrategia que tienen a la compañía o no, si la torre también que tienen adecuada, si tienen las eines adecuadas o no, si la formación se arriba, muchos factores. Y todo eso, que resulta, es comparteixen todos los empleados y cada departamento se aterra. Sobre todo hay dos o tres cosas que estem intentando introducir. A nivel de la cultura que tenemos. La primera es celebrar los éxitos, que muchas veces no celebran los éxitos. Pues eso que hacéis vosotros en toda la comunidad chinesa, pues s'ha de celebrar. Ostras, he descubierto eso. Y celebrar no vol dir, bueno, pues lo mejor es un esmorzar. O allò que fan los americanos del empleado del mes y tal. A mí eso no nos agrada a nosotros, pero seguro que hay cosas que podemos celebrar como empleado. Y sobre todo, para tener ventajas. Y la otra, que costa más, es la cultura de l'error, no la cultura de fracàs, la cultura de error. La cultura de error, la cultura de l'aprenentatge. Dels errors pots aprendre molt i moltes coses perquè generar aprenentatges d'evitar que tornar a fer les mateixes errades. Llavors, òbviament, és equivocar-te, però aprendre ràpid i reaccionar ràpid. No, no vol dir equivocar-te sempre. Sense... I normalment, la nostra cultura, alguns filòsofs o sociòlegs parlen molt de la influència catòlica en això d'amagar les errades i que no es faci pública, que en això tenim molt a aprendre dels anglosaxons, que de la cultura americana, és dir, ostres, mira, hem fet això, això no ha funcionat, per això, això i això. I no passa res. És molt millor tenir un equip de treball que aprengui dels errors que un equip de treball que s'amagui, que amagui els errors, que no faci públics. I llavors, això implica clarament que una cultura que comparteixi i que no evitar la cultura una miqueta, no sé, del càstig, no? Dir, ostres, has hecho esto mal, palo, no. Ostres, mira, això no funciona, per això i això, ens hem equivocat aquí. Per tant, ja sabem com fer, però no sé, m'invento. Sobretot en temes nous, nous públics, noves tecnologies, és normal que ens equivoquem. És com quan comencem a anar en bicicleta. Mai, quan treuen les rodes, sempre caus. I com a pare no castiguem el nano, li diem, continua, mira, què t'ha passat? Ah, pues no sé què. O quan comences a esquiar. Si comences a esquiar, quan comences a esquiar, si et caus, el monitor no pega una bronca. Diu, mira, és que no has fet bé la cunya o el que sigui, ara anem a paral·lel. O que sigui. Pues això hem d'aplicar-ho al món de l'empresa i al món del treball. I és una cultura que no la tenim tan integrada. I costa, eh? Costa que els facin públic reconèixer les errades pròpies per treure avantatges. I bàsicament és això, perquè va molt lligat tot a la dinàmica de comunicació interna i ser obert. Llavors, molt important el que expressaves. Tenir clar els objectius, quatre objectius o cinc objectius, no molts tampoc, perquè si tens molts després no acabes aterrant-los. A nivell companyia, apartament, a grup de treball, i que això es revisi. Per exemple, nosaltres quan tenim les nostres revisions, tenim cada sis mesos una revisió amb el teu cap sobre que toca aspectes de desenvolupament professional, personal, i aquí s'identifiquen doncs, possibles cases que diguis, ostres, mira, és que ara està important, m'ara em toca doncs, desenvolupar temes digitals i no tinc aquestes capacitats, capabilities. Doncs dius, bueno, quina gent de l'empresa pot ajudar, o si hem d'anar a una formació externa, o fer alguna sessió d'aquest tema. I aquí et demanen els quatre o cinc compromisos personals que tens tu lligat a aquest objectiu de l'empresa. Per exemple, quan hem parlat abans del tema energies, i bueno, com faràs tu perquè la gent que reporta a tu sigui més eficient i, per tant, més productiva? Uh-huh. I quins quatre o cinc objectius s'implementen? Una tonteria que hem fet ara. Prohibit enviar e-mails els caps de setmana. Això comença a ser un xoc, perquè tothom amb la BlackBerry i això, jo era... Hi havia la cultura de, no, m'han mandat un mail, he de contestar ara, no? Doncs pues s'ha aconseguit reduir en més del 90% els emails que s'envien a cada setmana. I això, òbviament, augmenta molt la qualitat de vida de molts empleats de la companyia. Sí. Això no vol dir que si hi ha una urgència, pues hagis d'enviar un mail o un contacte. Però això canvia molt. I que un altre que tenim, no? Que nosaltres diem que això passa molt a les empreses privades, no? El mito de la presència. La gent està allà perquè està el jefe. I després es queixen de que surta molt tard. Pues això costa. Ara, s'ha fet públic, s'ha compartit, hem començat a analitzar-ho,
a vegades has de forçar coses i pedir camp d'exemple, però també compartint-ho. I molts nanos joves deien, no, és que està ben visto que nos quedemos hasta las tantas. Qui lo ha dicho? És que tu estaves avui a les 8. Bueno, estava a les 8 perquè agafo un vol a París a les 9 perquè tinc una reunió demà i m'he quedat a l'oficina. Però aquest tipus de coses moltes vegades creen creències dintre dels apartaments de les companyies que s'han de compartir. I això implica primer conèixer-les, crear foros anònims perquè la gent pugui expressar la seva opinió, compartir-ho públicament en foros que estem ara i anar treballant. I també és com a, implica donar un pas endavant tant als comandaments com als empleats, perquè és molt fàcil queixar-te, però amb la queixa no construïm res. La queixa no és que sigui dolenta per se, perquè també va bé a vegades treure les coses, però si quedes amb la queixa, no avances. Clar. I bueno, és una manera de ser que tenim. Molt bé, és lluitar contra la cultura, sí. Imparant això de quedar-te, sí, fins molt tard està molt ben vist, perquè encara hi ha molts llocs on està molt ben vist. Bueno, però és que es costa, i a vegades sí. Allò que és culpable, perquè surts abans, dius, ostres, però no passa res, si tinc la meva feina. I es nota, perquè quan el director de màrqueting surt del departament, veus que molta gent jove surt darrere d'ell, i dius, però coño, què feu? És veritat? No, i hem hagut d'agafar, o després, una altra cultura que es trobem molt, el que estem dient, la cultura del PowerPoint, no? Del PowerPoint. Ara molta gent jove fa PowerPoints per tot. I fan unes animacions i dius, a veure. Nosaltres et paguem per pensar. Si tu ets a la part de màrqueting, en una companyia el que vols és que pensis i que trobis estratègies més bones. Si estàs 4 hores fent un PowerPoint de no sé quantes animacions, almenys no has pensat si aquest programa de màrqueting que estàs pensant és el millor o no. I llavors, avui en una reunió abans de venir aquí, l'hem demanat a l'editor de màrqueting que la propera reunió que vingui, amb els grups que desenvolupen projectes, que si porten un PowerPoint els forci a tancar l'ordinador i a apagar la pantalla. Això serà un canvi cultural, també. No, és un canvi cultural. Bueno, de fet, hi ha companyies americanes que han començat a prohibir el PowerPoint en segons quins foros. El PowerPoint no pot fer servir per fer presentacions comercials o convencions de més de 50 persones. No, deia l'Stephen, jo que quan fas un PowerPoint és que no estàs pensant. Clar. No vol dir que el PowerPoint és una eina. El problema és com totes les eines quan es fa servir per tot. Sí, no? Sí. I sobretot, clar, perquè si tu per qualsevol recomanació, qualsevol cosa que vols parlar amb el teu superior s'ha de fer un PowerPoint, doncs hi ha un moment que estàs invertint. És veritat? Sí. És veritat? No? I tot s'ha passat, quan vols parlar-ho, dius, ostres. Sí, sí. I això provoca una extra feina. Perquè, clar, no sí, menja mateix, molta feina, el PowerPoint. No sé, 15 charts per dir, esta anuncia no funciona, lo quitamos. Es suficiente. A un mail, oye, esta anuncio no funciona porque hemos visto en el tracking que la guarda se marca no reconeix y la gent tal, tornem a ficar l'anterior. Vale. Pues fixa't que avui no fem PowerPoint. Sí. Ja heu vist que avui estem sense PowerPoint. Explica'm-ho sense PowerPoint, vale. Exacte, també és això. Pilar, com aconseguiu vosaltres, a l'equip que sou a Santa Coloma, a l'Eure, quan sou, primer, i com aconsegueixes que la gent, tu deies, militem, nosaltres militem. Com aconsegueixes o com aconseguiu que la gent no es desmoralitzi? Perquè m'imagino que deuen haver estones molt complicades. Què feu? A veure, potser he exagerat amb això de la militància, però m'enteneu amb carinyo. Vull dir que els de la llengua som una mica així també, però vaja. Nosaltres a Santa Coloma som 9 persones de jornada completa. Després tenim 4 persones més de mitja jornada i 3 més que treballen uns mesos a l'any. Vull dir, som un equip petit, vull dir, però és el que tenim en aquests moments. Estem fent doncs, no sé, unes 1.600 inscripcions l'any als cursos, uns 70-80 cursos l'any, una cosa així, de diferents tipologies, i després tenim altres serveis d'assessorament i de dinamització, de campanyes, bueno, molta altra feina que no són els cursos. Dic els cursos perquè, mira, és el que la gent coneix molt. Evidentment, no tothom està motivat. Jo crec que tots som conscients que tots els equips, i és molt respectable, hi ha gent que treballa perquè pagant a final de mes, i ja està, si fa la seva feina correctament, tampoc no... ja està. Però el que és cert és que hi ha els equips... han de tenir molt clar quin és el seu objectiu, ja sé que és una obvietat, però sobretot quins són els criteris comuns d'actuació que totes les persones s'han de seguir per assolir els objectius. Ja no dic quines accions han de fer,
quins són els criteris a l'hora d'actuar. Bé, per això m'estic anant una mica. La nostra experiència de fa 3 anys. El 2011 van començar a veure que baixaven els inscrits als cursos. Havien tingut una pujada brutal, i a partir del 2011, en el nostre cas, no tots els casos, van detectar que baixaven una mica. També han baixat amb altres coses lligades a cultura, ensenyament, educació d'adults, vull dir, ja ho sé, no analitzarem això que seria llarg, però ho van detectar. Llavors què van dir? Home, no podem parar màquines, no? Allò, aturem màquines i ens posem a estudiar què passa, no tindrem les dades totes sobre la taula per prendre decisions, això no ho tenim. Era una altra època, el 2011, per tant, no tindrem més recursos. Per tant, si hem de reflexionar sobre aquest tema, el tema dels recursos es quedarà a la porta perquè ens dificultarà molt. O si tinguéssim, no ho tindrem. Ho deixem estar, és la realitat, som com som. Necessitaven a totes les persones de l'equip, administratiu, bé, una tenim, administrativa, tècnics, coordinadors, director, tothom des dels seus rols, a les aportacions que puguem fer. Volien reflexionar per poder actuar, això ho tenien molt clar, i tenien clar que totes les microdecisions, les microaccions que totes les persones de l'equip poguessin fer serien importants i potents si se sumaven. El que van fer, van deixar a banda, jo dic, el tema de recursos, van deixar a banda, sempre ho hem fet així, o és que sempre ho hem fet així, això també es queda a la porta, es queda a la porta els recursos, el sempre ho hem fet així, quasi bé prohibit, pensant que tothom havia de fer, i fer una reescriptura del nostre discurs. Com reescrivim el discurs que hem fet fins ara? Des de fora, situant-nos fora. Vam fer una sessió de treball a final del 2011. A veure, ara no us diré, no ens vam inventar res. Vam fer doncs, una sessió prèvia de tècniques de pensament lateral, doncs, com per escalfar una mica motors. Un dia sí que vam tancar el servei, vull dir, aquest dia estarem pel que estem. Tothom va participar amb el mateix rol de participació, fes la feina que fes, amb una metodologia clara però senzilla i amb dos objectius. El que volíem era, per una banda, determinar quins eren els nostres criteris d'actuació compartits. Els programes ja estan marcats pel Consorci, els grans programes d'actuació, per la Generalitat, per l'Ajuntament, pel Consorci, d'acord? Els objectius també, les actuacions, però quin era el nostre criteri a l'hora d'actuar quan preníem decisions? Criteris d'actuació. Per exemple, nosaltres tenim clar que per nosaltres la potenciació de l'ús social del català entre els alumnes i els usuaris és molt important. Potenciar l'ús social. Per tant, això ha de determinar totes les actuacions que nosaltres fem, de tot tipus. Que tenim clar que la bona formació per a les persones és vital, no només la de la llengua, sinó com un conjunt. Que tot el que puguem fer amb algú de la ciutat no ho farem sols mai. Abans d'engegar cap tipus d'actuació, primirarem si ho fa algú. I si no ho fa, si ho podem fer amb algú. És igual que nosaltres tinguem al capdavant o no. Sempre que puguis fer amb algú alguna cosa, no la facis sol. Tinguem una presència efectiva a la ciutat allà on hi ha els fòrums per tenir-lo. No tenim mitjans de comunicació. Per tant, si hi ha la Setmana de la Dona, si hi ha la Setmana de la Ciència, si hi ha el Sant Jordi, si fem els Sabors del Món, si fem qualsevol activitat, nosaltres hi serem allà, sempre allà a portar. I sempre podem estirar el fil més enllà de les coses que estem fent ara. Sempre podem estirar el fil, sempre hi ha camí per recórrer, de manera general. Si em permeteu un apunt personal, ma mare, que era una persona molt sàvia, deia que la persona que sap cuinar no és la que té tots els ingredients comprats per fer una magnífica recepta, sinó la que obre la nevera i fa el dinar amb el que té. I llavors crec que això, aplicat a la vida, doncs, té una part de saviesa important. Això per una banda. Quins són els nostres criteris? Què és el que ens guia? I per una altra, com omplim, per dir gràficament, no?, un contenidor de propostes? Què podríem fer? Allà van abocar tota una sèrie de propostes. No volia dir tot el que farem. No hi ha un compromís per part de què ho podem fer, perquè en una sessió de reflexió poden sortir moltes coses. Què és el que podríem arribar a fer? On podem remenar i triar en diferents moments per desenvolupar aquelles coses que ens siguin útils? Aquest contenidor que sempre podem tenir a l'abast i que ha de tenir un repositori. No la puc fer, bé, però la guardo. Perquè igual, escolta, d'aquí 3 mesos em va bé.
cada 6 mesos fer un repàs de com estan les coses i cada any tornar-la a fer. Simplement per fer aquesta primera sessió, al cap d'un any teníem un 25% més d'inscrits. Després hem fet les oscil·lacions que ha fet tothom, però ens ha agafat amb una posició més enfortida. Podem dir, home, podeu tenir un factor de sort. No? Però clar, la sort és allò de saber optimitzar els recursos que tens. S-O-R-T. Amb la qual cosa també aquí hauries de basar, a part de l'atzar, totes aquestes dinàmiques que generes. Bé, jo crec que aquesta metodologia que tenim, que ara estem a punt al desembre de fer una altra sessió i que ja veieu que, mira, no estic dient una cosa molt simple, molt petita, explico una experiència a compartir tota la bèstia que puc, no? Sí que ens ha donat resultats perquè cada persona des de la seva posició dintre de l'equip pot ser determinant. Quan una persona truca per telèfon, quan una persona entra per la porta, tots som conscients que li podem oferir alguna cosa. El no, no. Per dir d'alguna manera, sempre li podem oferir una cosa. I és determinar l'actitud que té la persona que rep el telèfon, que truca. És tan determinant com el pla magnífic, estratègic i planificador que puguis fer. Si això ens falla, podem plegar. Llavors, en aquell moment, l'autoritat per determinar com es fa moltes vegades la té aquella persona. Això és importantíssim, poder comptar amb tots aquests rols. Res del que tu facis és neutre quan estàs en aquests moments. No vol dir que sempre hagi estat un canvi d'èxit, com deies tu. Quan dius algú, jo no em penedeixo de res, dius, mira, que afortunat, perquè nosaltres ens penedim així de coses, contínuament. No? Per exemple, una col·laboració amb el SOC, amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, a l'oficina que tenim allà, clar, tenim molta relació escrita i no escrita, vull dir, de col·laboració entre administracions. Doncs va ser un element important per també accedir a col·lectius xinesos, no?, que estan inscrits al SOC. Les dues primeres actuacions que van fer van ser un fracàs total. Total. Vull dir, van invertir esforços i va ser un fracàs total. Venien, els explicaven, feien, no s'apuntava ningú. A la tercera van venir en bloc i es van apuntar tots. Bueno, probablement nosaltres hem après en aquestes dues sessions. No van deixar estar la primera. Oh, no ha funcionat. Fora. No? Possiblement és el camí. La tercera potser, si no haguessin funcionat, l'haurien tirat. Però la perseverància, la paciència i allò que us deia de les presses socials i les presses psíquiques que no van a l'hora, penso que són elements importants a tenir en compte. Evidentment, no sempre ens en sortim d'això, però penso que és important aturar-se i reflexionar. Molt bé, jo crec que ara ja és el moment de que vosaltres prengueu la paraula també i els hi feu preguntes, que és el que us agradaria saber més del que han explicat o comentar alguna cosa breument, sobretot breument. Jo aquí els teniu a la vostra disposició perquè pregunteu el que vulgueu. Mentre feu preguntes, el que podríeu fer també és anar omplint aquestes targes sobre les idees que us han semblat aplicables i anar fent de cara a la dinàmica. Preguntes? Algú té algun interès? Cristina.